Senyores, benvingudes un mes més al Clima Astral de la Lluna a la Pruna. Soc la Núria Viladomat, la vostra astròloga de confiança. Li faig aquí un guiny a la Candela Anton, la vostra astròloga de confiança. I com cada mes em teniu aquí per parlar del clima astral, en aquest cas del mes d'abril, que arriba ja amb un to molt més dinàmic, ja anem sortint d'aquest letargo que hem viscut a peixos, anem sortint d'aquesta energia que és més feixuga, més incerta, més tèrbola, també molt més sensible, per entrar en una energia que és més direccionada, més d'arrencada, més enfocada i sobretot més vital i més individual. Us deu haver passat amb aquesta retrogradació també de Mercuri que us hagi costat d'alguna manera poder articular les idees o pensar les coses en claredat. No patiu, keep calm, anem entrant progressivament a la temporada d'Àries. De fet, quan comenceu a escoltar aquest clima astral, que serà a principis d'abril, el Sol ja haurà entrat a Àries. Us recordo que teniu disponible la xerrada que hem fet amb l'Alejo López sobre la carta de l'equinoxi al nostre canal de YouTube, No de Nord. Que ha quedat una xerrada, les que heu escoltat, i algunes heu escrit fins i tot, us ha semblat superinteressant. I ho és, va quedar molt bé la comparativa de la carta dels Estats Units amb la carta de l'estat espanyol, per veure com serien els propers mesos en un país i en l'altre, tota l'explicació que va fer l'Alejo respecte a com es llegeixen les cartes en astrologia mundana. No és el mateix llegir la carta d'una persona que llegir la carta d'un país. No és el mateix la casa 1 d'una carta natal que la casa 1 de l'estat espanyol. No és el mateix. Tot això ho teniu en aquesta xerrada ja disponible, perquè aquesta xerrada també us pot servir per veure quin serà el to dels propers mesos i, naturalment, de l'arrencada d'aquesta primavera que, per les que ja veu veure que portava moltíssima energia d'Àries. Per tant, podem esperar una arrencada de la primavera molt dinàmica, però també, i molt vital, però també amb molta energia conflictuada, molta energia de tensió, molta energia d'individualitat, molta energia de la llei del més fort, molta energia de por mis cojones. Tot això també forma part de l'energia d'Àries. Dit això, anunciar-vos, com sempre, quines seran les activitats d'aquest mes d'abril, que d'entrada tornem a oferir, com l'any passat, el curs de polaritats zodiacals. Moltes de vosaltres aneu en retardando amb el tema aquest dels astrobreus i us n'entereu dels cursos més tard del que voldríeu, perquè llavors el curs ja ha començat i no us podeu apuntar. Us aconsello que quan us passi això, l'algoritme d'Instagram ens està fent la pirula. Per què? Perquè fa temps que vol que li paguem i jo no li vull pagar. Llavors, com que no li vull pagar i em fa la pirula, no treu les publicacions tant com seria d'esperar, esperant que jo em comenci a posar nervioseta, que no us negaré que me'n poso, però si es tracta de veure qui la té més grossa, que no em provi Instagram. Llavors, el tema és que últimament estan baixant les reproduccions perquè no fem aquesta inversió de diners. L'única manera que teniu d'accedir i que Instagram us mostri les publicacions és demostrar-li obertament que esteu interessades en les publicacions de la Lluna de Pruna i de Nadal. Per tant, us aconsello que poseu likes i feu algun comentari, encara que sigui un corazoncito, per donar-li la instrucció a l'algoritme que us surti la informació. Ho heu de fer d'aquesta manera per intentar enganyar-lo. Dit això, com us estava dient, aquest mes d'abril tornem a fer el curs de polaritats zodiacals. Què és això de les polaritats zodiacals i per què aquest curs l'any passat va tenir tant d'èxit i per què ens agrada tant tornar-lo a oferir? Doncs perquè les polaritats zodiacals és una manera molt més profunda d'entendre no només el que és el zodíac, sinó també d'apropar-nos a l'hora de fer lectures. Aquesta és la part més rellevant i important. Quan nosaltres mirem el zodíac, nosaltres estem veient una matriu que la podem abordar de diferents maneres. Habitualment el llegiu, i així és com l'ensenyen a la majoria d'escoles d'astrologia, el llegiu de manera fragmentada. Què vull dir? Aneu passant de signe per signe i aneu entenent quina és la naturalesa de cada un d'aquests signes. Però aquesta és una manera una mica pobra d'interpretar el zodíac, perquè el que fa és que el llegiu de manera fragmentada. Vol dir que sí, Taure és això, sí, Àries és això, però la pregunta és quina és la relació que tenen Taure i Àries? Perquè al final el zodíac és una matriu, és una unitat. Per tant, no existeix cap d'aquestes energies sense les altres. Per tant, cada una d'aquestes energies té un sentit dins del que és la roda zodiacal, té una funció. Per les que sabeu una mica d'astrologia, sabreu que el zodíac és una metàfora d'una història. O sigui, parlaríem de les diverses fases per les que va passant l'energia. Qualsevol cosa que comença, qualsevol cosa que arriba a la vida, arriba amb l'energia d'Àries, després es converteix a l'energia de Taure, després a la de Bessons. Tot això és com una seqüència fins que arribem a Peixos, que és el moment en què ja el procés s'esgota, s'integra i s'entrega a l'univers novament.
La manera de llegir el zodíac circular és una manera que ens apropa més a la matriu del temps cíclica, que això en parlarem avui en un altre apartat, però és una manera d'entendre la vida eh, que s'adequa molt més al procés evolutiu que seguim com a persones. Ens han ensenyat el temps de manera lineal, però de fet el temps es desplega amb matrius circulars. Això en parlem, com he dit. Després, m'interessa la part aquesta del zodíac d'entendre'l primer de manera circular i després de manera polar. I aquí és on entra aquest curs. Cada un dels signes del zodíac té una parella. Això ho haureu sentit ja més d'una vegada en diferents perfils d'Instagram. Per què serveix llegir el zodíac de manera polar o a través de les parelles zodiacals? Doncs perquè l'energia, tot i que quan nosaltres parlem d'un signe sembla que aquella energia sigui única i absoluta, en realitat aquella energia és una polaritat d'una altra energia més, diguem-ne, densa o completa, que és l'energia que formen els dos signes que estan precisament en polaritat. Vaig a posar un exemple pràctic. L'energia d'Àries en realitat és la mateixa energia de Balança, simplement és que ens la mirem des d'un punt o ens la mirem des del punt oposat. Per tant, Àries i Balança ens parlen d'un mateix moviment, d'una mateixa qualitat experimentada des d'un extrem o des de l'altre. Quan nosaltres interpretem una carta natal, interpretem un sol a Àries, és molt important entendre que per aquest sol a Àries pugui vibrar, expressar-se i desplegar-se de manera madura, hem d'entendre de què va la seva polaritat. Per què? Perquè és precisament en el punt de la polaritat on aquesta energia s'equilibra, on aquesta energia busca el punt de compensació, on aquesta energia busca el punt de complementació per precisament poder sortir de manera madura, molt més robusta i amb molt més encaix amb l'entorn. Sabeu que tots els signes tenen ombra, tots els signes es descompensen. Si nosaltres incloem la polaritat del signe oposat, és més difícil que aquella energia es descompensi, perquè és precisament amb la polaritat on jo trobo la balança, el punt de recolzament per poder, insisteixo, desplegar el que és la meva energia d'Àries d'una manera molt més sensata i sense tants histrionismes. Per tant, és molt important entendre les polaritats per entendre com ha de ser quin tipus de qualitat hem d'incloure a part de la que ja representa el propi signe per poder desplegar allò de manera més madura, és la paraula. Les polaritats zodiacals són importantíssimes tant per interpretar la posició del Sol en la carta com, naturalment, per interpretar la Lluna. Recordeu que la Lluna normalment són aquests patrons, aquests automatismes que construïm des de la infància i habitualment la Lluna té una versió absoluta a la qualitat que representa el signe oposat, com pot ser en aquest cas, imagineu-vos, doncs una lluna verge, no?, que d'una manera ara ho faré molt simplista, però que tem tot el que és caòtic, tem tot el que és incert, tem tot el que no pot entendre des de la part mercurial de la raó, doncs precisament la dimensió de peixos és tot això, és el caos, és lo incert, és lo intangible, és lo que no s'entén però es nota, és lo que no es veu però es nota. Llavors, les llunes a Verge han de poder incloure la dimensió de peixos per fer sortir de la seva lluneta del terror infantil de pensar que el món es pot sempre entendre des de la part mercurial, que sempre ha de ser ordenat, que sempre ha d'arribar a aquest punt de perfecció. I quan inclouen la polaritat de peixos, precisament es tornen molt més útils. Per què? Perquè tota aquesta part funcional que té Verge, tota aquesta inèrcia de voler perfeccionar l'entorn, es posa al servei d'algú molt més gran, que és l'energia de peixos, que és una energia vinculada, per exemple, amb l'empatia amb l'altre. Verge s'hauria de fer la pregunta de què serveix que les coses siguin correctes o tal com han de ser, si en realitat aquest tal com han de ser no està ressonant, això és peixos, amb les necessitats i les vulnerabilitats de l'entorn. Insisteixo, les polaritats zodiacals ens ajuden a entendre'ns d'una manera molt més completa i a veure també de quin peu coixegem, això és importantíssim, i a fer, naturalment, unes lectures molt, molt més profundes i ajudar els nostres consultants a arribar en un espai d'una comprensió molt més profunda de les qualitats que tenen de manera genuïna. Llavors, aquest curs de polaritats zodiacals serà 2 dissabtes, el dissabte 11 d'abril, durant el matí 4 hores, i el dissabte 9 de maig 4 hores més. Totes les persones que estigueu interessats en inscriure aquest curs, recordeu que si és la primera vegada que feu un curs d'astrobreus amb nosaltres, teniu un 40% de descompte. El curs ja està publicat a les xarxes i ens podeu escriure a la pàgina web i ens podeu escriure a través d'Instagram si voleu més informació i us enviarem l'enllaç directe.
A part d'aquest curs, també aquest mes d'abril tenim un monogràfic que farà la Gemma Rabionet, moltes de vosaltres ja la coneixeu, la podeu trobar a Instagram, es diu Astrospiral, ara no me'n recordo. Bueno, ja us ho posaré a sota, en comentaris, o escriviu-me a través de les xarxes. La Gemma Rabionet el dia 17 d'abril farà un curs de, 2 hores i mitja només, de llunacions, senyores. Esteu tot el dia sentint a les xarxes lluna nova, lluna plena, cuarto menguante, no sé dónde. Tot això és no només una manera de connectar amb el que és el moviment cíclic mensual que tenim tots en cada moment, hi ha persones que el noten més, persones que el noten menys, sinó que és connectar amb una manera diferent d'entendre la vida mateixa, que és a través, com us deia fa un moment, del temps cíclic. Les persones estem immerses en cicles que no tenen en realitat un principi i final clar, sinó que el que tenen és un procés de transmutació de l'energia, tenen un procés d'integració i després, depenent de com han anat tot aquest procés d'integració de l'experiència que hem tingut, des d'aquí és des d'on encarem el proper moviment i el proper cicle. Entendre la vida de manera cíclica, és a dir, entendre les llunacions, que és el cicle més evident que tenim en el nostre dia a dia, és poder entendre moltes altres dimensions de la nostra existència, molts altres processos que fem en molts altres camps. La Gemma és una experta en temes de llunacions, i algunes de vosaltres que ja heu fet cursos amb ella precisament de llunacions i nodes. Llavors, us aconsello que entreu a la nostra pàgina web, que mireu tota la informació d'aquest curs, però us he de dir que estem intentant organitzar una xerrada. Per tant, estigueu pendents de les xarxes o de la newsletter, perquè a dia d'avui encara no hem pogut, quan estic gravant aquest podcast, no hem pogut concretar dia, però ho anirem intentant fer de tal manera que a 1 d'abril ja tinguem aquesta data per la xerrada marcada. Serà segurament durant la primera quinzena d'abril. Les que no estigueu inscrites a la newsletter, recordeu que només entrant a la nostra pàgina web nodenord.cat ja us sortirà un pop-up on us demanarà si voleu inscriure-us al butlletí o de posar les vostres dades, i així rebreu tota la informació de cursos, xerrades, directes i notícies de l'escola que anem fent. I ara sí, dit tot això, podem començar amb el clima astral d'aquest mes d'abril. I encetarem aquest mes d'abril amb la primera llunació, el dia 2, que serà una lluna plena balança al grau 12-20. Per tant, totes les persones amb planetes al voltant del grau 12-20 de balança o d'Àries, aquest mes d'abril, aquesta llunació us tocarà de ple. I recordeu, i ara connecto amb la dimensió de les polaritats que dèiem fa un moment, recordeu que quan tenim una lluna plena tenim el Sol i la Lluna en oposició. En aquest cas, si la lluna plena és a balança, vol dir que està rebent la llum del Sol des d'Àries. Estem en temporada d'Àries. Llavors, per què pot ser significativa aquesta lluna plena? O quin tipus de qualitats ens portarà? Doncs bé, per un costat, sempre que hi ha una lluna plena és molt fàcil que hi hagi una dinàmica vincular. Per què? Precisament perquè les oposicions en astrologia acostumen a tenir un fenomen psíquic que m'heu sentit dir moltes vegades, que és el de la projecció. És molt fàcil que quan hi ha llunes plenes ens posicionem en un punt d'aquesta oposició, per exemple, ens posicionem en l'energia d'Àries o ens posicionem en l'energia de balança, i que projectem l'alta polaritat amb l'altra. Això ja passa normalment amb les llunes plenes i les oposicions, però és que quan hi ha planetes Àries a balança, aquest eix en si ja és l'eix del jo i el tu, ja és l'eix, per tant, del diàleg entre el que jo sóc de manera genuïna, la meva voluntat, i el que tu ets de manera genuïna i la teva voluntat. I com en un moment donat aquestes voluntats poden entrar en conflicte. Sempre que hi ha una lluna plena en un signe, del que ens està parlant és d'una energia que en un moment donat pot tenir un to més infantil. Què vull dir? Quan la lluna està a balança, precisament la consciència, l'energia de maduració ve d'Àries. Per tant, pot voler dir que al voltant d'aquesta lluna plena, al voltant d'aquest 2 d'abril, ens trobem en contextos on ens costi l'autoreafirmació, on ens costi en un moment donat parlar de les coses amb claredat o posicionar-nos de manera clara, prendre partit i posició de manera clara, perquè tenim por d'entrar en conflicte amb l'altre. Quan la lluna està a balança, la dimensió infantil vol pau i
i tranquil·litat i està intentant evitar tota l'estona qualsevol context que pugui generar confrontació i tensió. Llavors, com podem fer madurar aquesta energia de balança? Doncs precisament l'energia de balança, i aquí entro en el diàleg de la polaritat. L'energia de balança ha d'entendre que l'acord és un final que no és final en si, sinó és un final que es dona a partir, primer, de confrontar les dues voluntats. Hi ha d'haver un moment de tensió, perquè hi ha d'haver el moment on es posi en evidència que el que jo vull i el que tu vols no és el mateix. Hi ha d'haver un moment on cadascú tibi cap a casa seva, per dir-ho així. I a la vegada, aquest moment de tensió és precisament el camp de fertilitat per després poder arribar a un acord. I aquí comença a haver-hi el moviment d'un coll a l'altra molla, jo deixo anar una mica per aquí, tu deixes anar una mica per allà, i llavors a partir d'aquí arribem en un punt mig d'equilibri on cap dels dos se sent doblegat a la voluntat de l'altre i on els dos tenim la sensació que hi podem sortir guanyant amb aquest acord, amb aquest pacte que hem fet, que no ens ninguneja a cap nivell. Aquest punt d'unió de vegades balança, cau amb la tentació de pensar que l'harmonia es pot mantenir a qualsevol preu. I aquí hi ha la gran cagada o el gran malentès. O sigui, hem d'entendre, i això ens passa sovint fins i tot en les relacions de parella, de vegades pensem que quan ens discutim amb la nostra parella hi ha alguna cosa que no està anant bé. Precisament la discussió és símptoma de salut, perquè és símptoma que els dos individus tenen encara la capacitat de reivindicar la pròpia individualitat. El tema no és que no hi hagi conflicte, per tant, sinó el tema és què fem amb aquest conflicte. Aquí hi ha la verdadera salut de la parella. Som capaços en un moment donat d'entendre i respectar la posició de l'altre o estem tota l'estona intentant convèncer l'altre de que cedeixi a la nostra voluntat? Som capaços de respectar la individualitat de l'altre? Això forma part de la part de respecte i diplomàcia cap a l'altre de balança? Som capaços de respectar això alhora que som capaços de respectar també la nostra posició? Som capaços de veure realment en quins espais hem de cedir, de trobar aquest punt mig d'acord? Tot això és aquesta energia de balança que en cap cas, i aquí és on hem d'anar en compte amb aquesta lluna plena, ha de ser un cedir en pro de la pau. És en aquest punt on hem d'anar en compte. Si el sol està a Àries, hem de ser molt conscients i hem de ser valents per estar connectats amb el nostre desig, què és el que realment ens ve de gust, què és el que realment volem, i legitimar aquesta part d'individualitat, sense tenir por del conflicte, de la discussió i estant tota l'estona en pro d'arribar a un acord sense perdre la individualitat. Tot això és el que ens pot portar a aquesta lluna plena balança. És veritat que aquesta lluna entrarà en tensió en un moment donat amb Júpiter a Cranc. És una quadratura àmplia, potser fins i tot algun astròleg no la comptaria, però es podria dir que es genera una T quadrada entre la Lluna i el Sol a Àries i Balança i Júpiter des de Cranc. Una T quadrada és un triangle vermell. Aquest Júpiter a Cranc el que pot estar fent és insuflar o sobredimensionar en un moment donat la sensació de tensió, sobredimensionar i posar-hi una pàtina de molta emocionalitat, molt de drama, fins i tot a la sensació de ui, no puc dir això perquè l'altre s'enfadarà molt, molt, molt amb mi i l'última cosa que vull és que això que passi. O en un moment donat aquest Júpiter a Cranc també ens pot a nivell positiu, posar una mica de llum a totes les pors que estan latents dins precisament d'aquesta part infantil nostra que no vol entrar en conflicte o que li fa por que l'altre s'enfadi, bàsicament, i aquí ve la part interessant, perquè podria ser que tinguem por que l'altre ens retiri l'afecte. Aneu en compte amb aquest tipus de pors infantils, de pensar que si jo m'autoreafirmo, si jo reivindico la meva individualitat, l'altre em rebutjarà. Si el que hi ha de fons és aquesta por, jo us aconsello que decidiu confrontar la por. I confrontar vull dir igualment entrar en aquest territori, perquè si l'altre us rebutja pel fet de que vosaltres defenseu el que creieu legítim, la vostra posició, el que necessiteu, etc., si l'altre us rebutja per això, senyores, no és ahir. Vale? Llavors, que aquest Júpiter a Cranc serveixi no per dramatitzar, sinó per ser molt més conscients d'on són les nostres pors davant de tota aquesta dinàmica de tensió amb l'altre i per fer-nos molt més mereixedores precisament d'aquesta reivindicació de la pròpia individualitat, conservant l'atenció amb l'altre i la capacitat de donar també legitimitat al punt de vista i la posició de l'altre. Senyores, espero que tingueu una bona lluna plena.
I del dia 2, amb la lluna plena balança, saltem al dia 9, que Mart entrarà a Àries. Mart entra a casa seva, Mart entra a domicili i sí, en època d'Àries, Mart entrant a Àries, podeu esperar que aquesta energia de vitalitat, d'arrencada, de repte en un moment donat, de voler assumir riscos, de voler llançar-se a la vida, perquè és quan realment ens notem vius i amb sang a les venes. L'altre dia parlava amb una persona propera que ara està tenint trànsits precisament al seu Mart i a la seva Venus a Àries, i m'explicava de com s'ha revitalitzat el desig en la seva vida, en tots els sentits, no només el desig sexual, sinó el desig de viure, o sigui, de com en un moment donat és mare de família i com està tolerant cada vegada menys la sensació de restricció respecte a la criança, restricció respecte a la quantitat d'hores que ha d'invertir a la feina. Quan l'energia entra a Àries i més quan Mart entra a Àries, estem entrant en un territori on legitimem el que nosaltres volem, legitimem el fet de satisfer el propi desig també, i recordeu que és una energia que en boca de la dona podem ser acusades d'egoistes, de poc generoses, de molt masculines, de poc femenines i de tota aquesta merda que ens han inflat al cap. Recordeu, senyores, que les dones tenim Mart, recordeu que l'energia d'Àries no porta gènere i que, per tant, en època de Mart a Àries, i especialment les dones que tingueu planetes a Àries, aquest Mart passant per Àries us revitalitzarà i us donarà molta més força i valentia també per precisament enfrontar aquesta part de reivindicació. Àries va per la vida sol, aquesta és una part important. Què vull dir que va per la vida de sol? Vull dir que l'energia d'Àries està centrat en la pròpia individualitat i no hi ha res dolent en això. És important que aconseguiu treure el judici dels signes. Sovint l'energia d'Àries és egoista. L'energia d'Àries està pensada per concentrar-se en la individualitat. Per què? Perquè és el primer signe. És el signe on el jo ha d'aparèixer a la vida, el jo ha d'aparèixer al món. Per tant, tota l'atenció ha d'estar fixada en el jo. És a dir, té un sentit aquesta fixació en la individualitat i té un sentit la fixació en el propi desig. Perquè en Àries el que és realment urgent és aparèixer. El que és realment urgent és existir. I per existir jo he d'aterrar en el món, he d'executar-me en el món, per dir-ho d'alguna manera, i per això l'energia d'Àries té tota aquesta impronta que en un moment donat des de fora pot semblar invasiva, fins i tot. Quan Mart entra a Àries, l'acció, el moviment, recordeu que Mart remet a la manera en com avancem per la vida, com conquerim les coses i també què és el que ens fa enrabiar en un moment donat o què és el que ens fa revitalitzar. Quan Mart està a Àries, ens revitalitza la idea de mirar per nosaltres. Quan Mart està a Àries, la manera d'avançar i de fer les coses és molt més ràpida, molt més enfocada i molt més centrada en el criteri personal en un moment donat. També és molt més immediata, és irreflexiva, i atenció perquè això és una qualitat, però ja sabeu també que pot ser un defecte. Si entrem en la dinàmica de les polaritats, que avui intentaré fer el capítol des d'aquest lloc, si entrem en les dinàmiques de la polaritat, de fet, quan hi ha molta energia d'Àries, quina és la dimensió de balança que hem d'incloure? Doncs la ponderació, el refredament en un moment donat. L'energia d'Àries és de foc, ens ve el calentón, vull això i ho vull ara, no? Tenim paciència menys 40, però l'energia de balança el que ens està recordant és un moment, que potser tu vols això i vols ara, però si tu aconsegueixes això ara, això afecta a l'altre d'una determinada manera, cal no perdre de vista que hi ha un altre que es veu afectat per les nostres accions i els nostres moviments, i també balança ens ajuda a refredar. Refredar vull dir agafar una mica de separació, objectivar en un moment donat aquest desig que pot ser tan fort i tan urgent en un moment donat i que per tant ens pot encegar. O sigui, l'energia d'Àries pot anar cega, no? És allò tot recto i no veig el que hi ha pel mig i simplement vaig tot recte. Llavors l'energia de balança el que ens està dient és pensa un moment abans d'actuar, sisplau, pensa en les conseqüències, algo que Àries no està programat precisament per això, però que balança en aquest sentit el pot ajudar a refredar i a pensar en fred en un moment donat. Llavors, senyores, en època de Mart a Àries és moment, sí, de prendre riscos. Penseu en quins aspectes de la vostra vida voleu assumir certs riscos i penseu també que és moment de reconnectar amb les ganes de viure, de fer coses, de moure-us, d'activar-vos i activar-vos per sortir de la zona de confort. Mart a Àries és una combinació que ens remet a un tipus de valentia molt potent. Llavors jo us proposo que intenteu entrar en aquesta dimensió de Mart a Àries des de apropar-vos al que voleu fer de manera més valenta. Penseu que quan Mart entri a Àries
També de seguida es trobarà amb Saturn i es trobarà amb Neptú. Tot això passarà al llarg d'aquest mes d'abril, concretament el dia 20. Llavors, és important que... Ai, perdoneu, el dia 20? No, ara no he posat el dia, però passarà al llarg d'aquest mes que Mart es trobarà amb Saturn. A Àries, això és una combinació perillosa. Per què és perillosa? Perquè en un moment donat, tota l'energia de Mart a Àries, que vol precisament anar endavant, que vol estar tota l'estona centrat en connectar amb la pròpia llibertat. Vull fer això i ho vull fer ara i no tinc per què demanar permís a ningú. Concretament el dia 19 d'abril, quan es trobi amb Saturn, aneu en compte amb aquestes arrencades sense la meditació prèvia que dèiem ara de balança. Saturn el que vol és posar un marc d'acció. Sí, l'energia d'Àries és energia vital que en un moment donat es pot desparramar. Què vull dir? Que precisament Àries sap que va a un punt, no? Però de vegades no sap ni per què va allà, ni es para a pensar si val la pena anar allà, no? Llavors, en aquest sentit, la trobada amb Saturn, que serà, com us anava dient, el dia 19 d'abril, la trobada amb Saturn el que ens pot és encarrilar de tal manera que quan decidim anar a algun lloc, veiem el sentit d'anar cap allà. I Saturn ens ajuda a contenir l'energia per poder-li donar forma de manera més estructurada. És un tema d'autoregular-nos, no és un tema de baixar la intensitat, sinó de programar més, planificar més el moviment que tindrà aquest Mart. Llavors, molt important, també en aquest context és moment de frustració. Per què? Això és una mica allò de tenir el cavall que vol anar endavant i unes regnes que el van tibant enrere. Si noteu en algun moment que la vida us frustra algun moviment, penseu si no hauríeu d'haver planificat amb anterioritat aquest moviment de manera més clara. Què vull dir planificat? Si heu anat massa directes, si no us heu pres el temps de reflexionar i, com us deia fa un moment, de pensar en les conseqüències. Mart-Saturn vol meditació prèvia a l'acció. Mart-Saturn no es mou si no va sobre segur. I tot i que Mart-Àries es vulgui moure de pressa, haureu d'aprendre al voltant del dia 19 a rebaixar precisament tota aquesta intensitat per poder amb Saturn donar una forma més coherent i una forma que aguanti més en el temps. L'acció de Mart, quan està amb Saturn, vol aguantar en el temps. I insisteixo, vol ser una acció, vol ser un enfocar l'energia a un punt que val la pena i val la pena l'esforç. També Saturn ens està convidant a un Mart-Àries és de flamarada, de pujada i baixada, no és de resistència, però quan es troba amb Saturn precisament ens parla de poder focalitzar tota aquesta vitalitat de Mart-Àries de manera sostinguda en el temps per arribar a algun lloc que valgui la pena arribar. Vale? Per tant, senyores, acció premeditada, acció una mica més refredada al voltant del dia 19 i aprofiteu, sisplau, tota aquesta energia que us donarà Mart-Àries per entrar a la vida i moure-us connectades molt més amb el desig i amb la sensació de llibertat. Que tingueu un gran pas de Mart-Àries. I de l'ingrés de Mart-Àries, encara en temporada d'Àries, Mercuri farà també la seva entrada a Àries, el dia 15 concretament. Llavors, quan Mercuri entra a Àries? Doncs tota aquesta qualitat d'energia que vol arribar al món, vol sortir a pressió i té urgència per aparèixer, s'encaixa en l'espai de lo verbal, l'espai comunicatiu, l'espai d'absorció d'informació i l'espai també de verbalització d'aquesta informació i de processament. Els pensaments es tornen ràpids, la paraula es torna ràpida, la boca es torna ràpida. De vegades, algunes de vosaltres em dieu el clima astral el tens escrit? I jo sempre dic no. Em diu, però com pot ser que estiguis una hora parlant sense parar de manera atropellada? Bueno, tinc Mercuri a Àries. Puc estar parlant ad eternum i a més puc estar parlant de pressa i sempre amb alguna cosa a dir, amb poques pauses. Això seria la dimensió de Mercuri a Àries. Llavors, penseu que quan Mercuri entra a Àries, una de les coses que podeu notar és que teniu precisament tota aquesta dimensió de valentia, passa també en la part de la paraula. Per tant, és moment de parlar clar. Mercuri a Àries parla de manera frontal, de manera directa, de manera honesta, no s'està de brocs, no està pendent de fer-ho més bonic, fer-ho tal... No, si toca ara dir això, jo diré això. De fet, si toca, va en relació, si vull dir això, jo ara diré això. En aquest sentit, i tornant al tema de les polaritats, què pot ajudar a aquest Mercuri a Àries? Doncs entendre en un moment donat que no es pot dir el que vols, quan vols i com vols,
Això és el que faria un Mercuri Àries completament lliure i que visqués a part de tota la resta d'arquetips, però incloent la polaritat de balança, Mercuri Àries ha d'entendre que hi ha uns protocols. Hi ha uns protocols i que, per tant, hi ha una manera de dir les coses que fa que les coses entrin millor i que l'altre precisament no reaccioni de manera agressiva. En època de Mercuri Àries és fàcil que les paraules fereixin. És fàcil també que registrem com una agressió coses que potser no ho són tant, o que nosaltres agredim precisament de manera verbal sense adonar-nos-en. Llavors, si us plau, en època de Mercuri Àries sí, anem a parlar clar, però tingueu en tot compte aquesta dimensió diplomàtica de la polaritat de balança per saber també que, insisteixo, no podem dir el que volem, quan volem i com volem, a qui volem. No funciona així. Llavors, època de Mercuri Àries també és un moment en què els pensaments poden anar molt ràpid. És moment en què les converses no tenen per què ser llargues, poden ser curtes, però molt clares. No és moment de donar voltes als temes, és moment de posar sobre la taula i parlar amb honestedat, i és moment també, com us deia abans, de parlar amb valentia. Tot allò que us faci por dir, ara que Mercuri està a Àries, potser us serà més fàcil verbalitzar-ho. A més, quan Mercuri entra a Àries, també Mart estarà a Àries. De fet, al cap de molts pocs dies, concretament Mercuri entra a Àries el dia 20, el dia 15, i el dia 20 es troba amb Mart. Per tant, serà un moment en què pot ser que les paraules surtin així més a pressió i, naturalment, de manera més agressiva, tot i que al voltant del dia 20, quan es trobi Mercuri amb Mart, precisament també es trobarà amb Saturn, es trobarà amb els dos alhora. Per tant, també estaran més penalitzades el fet de parlar amb més agressivitat. Notarem les conseqüències d'aquests excessos de manera més clara. En qualsevol cas, moment de parlar de manera més lliure, moment de connectar molt més amb com jo dic les coses, la meva manera personal d'expressar-me, i també moment de reconnectar amb la vitalitat, amb el riure a través de la paraula. És fàcil a Mercuri a Àries que el volum de la conversa pugi. Jo sempre tinc unes discussions molt acalorades amb els meus amics perquè em diuen que crido quan parlo. És mentida, s'ho treuen de la xistera. No, he de dir que molts amics meus tenen energia de Virgo i que naturalment aquest Mercuri a Àries molesta perquè sí que és veritat que pugi molt el volum i jo no me n'adono. I aquí ve el punt, i aquest punt és important també. Quan Mercuri està a Àries hi ha un punt d'inconsciència respecte a tota aquesta intensitat que pot portar la paraula, i està bé que us fixeu en com els altres reaccionen a això. Per tant, si esteu en època de Mercuri a Àries i algú us està dient que el que heu dit ha sonat agressiu, pareu-vos un moment a pensar, perquè podria ser que sí que hagués estat agressiu, tot i que també, naturalment, podria ser que perquè Mercuri està a Àries, que aquesta persona ho hagi registrat especialment de manera agressiva. Llavors, època de dinamisme verbal, època de valentia verbal, època de velocitat, però sobretot època de connectar, com us deia, amb l'alegria d'estar viu, amb l'alegria d'existir a través de les paraules. Parleu de manera honesta, si us plau, parleu de manera directa. Les coses són molt més clares. Recordeu com us molesta quan algú va, com es diu allò en anglès, donant voltes al voltant de la flor, no? En comptes d'aterrar de manera directa. Recordeu el valor precisament de la honestedat, i quan rebeu informació honesta, encara que en un moment donat us pugui fins i tot ferir, recordeu el valor de que us parlin amb aquesta honestedat i la valentia que implica per part de la persona que precisament està parlant amb aquesta honestedat. Senyores, espero que podeu disfrutar d'aquesta època de Mercuri a Àries, que el tindrem durant un mes aproximadament. I insisteixo, al voltant del dia 20, recordeu que qualsevol excés verbal que tingueu, com que Mercuri es trobarà amb Saturn, també és moment de tot això que dic i que vull dir-ho d'una manera més pensada i més regulada i més meditada, precisament perquè tot això que dic, com que Mercuri estarà en Mart també, tota l'acció i la paraula puguin anar cap a un port o cap a una direcció que tingui sentit perquè estarà amb Saturn. Al voltant del dia 20 podeu pagar les conseqüències dels excessos verbals, no només dels excessos d'acció, en el cas de Mart, sinó també dels excessos verbals amb càstigs. O sigui, poso aquest càstig entre cometes perquè sabeu que normalment quan fem excessos i hi ha Saturn, la vida ens ho torna en forma de límit, no? Ens posa per davant el límit que nosaltres no hem sabut registrar i amb el qual hauríem d'haver operat, ens el posa davant i ens cau habitualment com una llosa, notant la sensació com de castració, frustració i limitació respecte al que fem, perquè hi haurà Mart, i també respecte al que diem. Llavors, al voltant del dia 20, precaució amb els cops calents i intenteu
refredar una mica el que voleu dir i també deixeu reposar un moment el desig respecte al que voleu fer. I de l'entrada de Mercuri a Àries, venim ja de l'entrada de Mart a Àries, el Sol estarà a Àries i tenim una lluna nova a Àries el dia 17, al grau 27-28. Què porta d'especial aquesta lluna nova? Bueno, sabeu que les llunes noves normalment porten energia d'arrencada. Tot això és del que parlareu en el curs de llunacions amb la Gemma el dia 17. No us he dit abans, però tots els que us vulgueu apuntar a aquest curs teniu la informació a la pàgina web on us podeu escriure a través de xarxes i us passarem per missatge privat la informació del curs. Llavors, ja normalment les llunes noves tenen energia d'arrencada, les llunes noves tenen energia de conjunció, no? La conjunció és com una amalgama, algo que està en estat germinal i que té tot el potencial que necessitarà a nivell de desplegament per poder fer tot el cicle. Per tant, ja les conjuncions, els inicis de cicle ja porten molta energia. Però quan a més està Àries, aquesta energia és urgent, aquesta energia vol aparèixer, aquesta energia és accelerada, aquesta energia ve amb una quantitat de força increïble. Per tant, qualsevol cosa que comenceu al voltant d'aquesta lluna nova del dia 17 a Àries, i especialment per les persones que tingueu planetes al voltant del grau 27 d'Àries o de Balança, aquesta arrencada portarà molta, molta força. Per tant, estareu especialment enfocades, especialment vitals, especialment entusiasmades. No perdem de vista que Àries sempre porta molta energia de passió. O sigui, les ganes poden moltíssim i és a través de les ganes que jo arribo allà on vull arribar tota l'estona. Llavors, què portarà d'especial aquesta llunació, a part de tota aquesta energia d'Àries que farà més evident l'arrencada? Doncs atenció, perquè és una llunació que es dona en conjunció amb Quiró. Sí, senyores, amb Quiró. Quiró a Àries, que ens està parlant precisament d'una ferida que té relació amb el tema de la potència, amb el tema de la força. Habitualment, les persones que neixen amb Quiró a Àries, o aquesta posició de Quiró a Àries, ens parla d'una ferida vinculada precisament amb aquest dret d'existir i d'existir de manera lliure, honesta i transparent, d'existir sense filtres i també de notar la força suficient per existir. Normalment la ferida de Quiró a Àries està relacionada amb la impotència. Àries porta tota aquesta energia de força i de potència, està relacionada amb la sensació de no tenir prou força per. I recordeu que per Àries no tenir prou força per moure's, per accionar, per aparèixer, per fer el que el desig demana fer, és la mort en termes clínics astrològics. Llavors, en aquest sentit, Quiró deixarà en evidència els espais on precisament voldríem tenir tota aquesta potència i no la tenim. Els espais on voldríem executar el propi desig i la vida ens l'estarà frustrant d'alguna manera. Pot ser una allunació molt connectada amb un dolor primigeni de rebuig precisament a tota aquesta expressió de la individualitat de manera lliure, de rebuig a lo que jo sóc de manera autèntica i honesta, no? Recordeu que de vegades comentem la diferència entre l'energia d'Àries i de Lleó. Les dues ens parlen de genuïtat, és energia de foc, és energia d'individualitat, però des de Lleó aquesta individualitat ja té forma, tenim consciència de lo que som. En canvi, en Àries aquesta consciència no està construïda encara. Som el que som i no ens posem a pensar en el que som, simplement ho traiem en fora i ho expressem. Llavors, amb Quiró posat aquí, pot ser que notem la sensació de rebuig per part del món o notem allò que som que ens fa d'alguna manera imperfectes, allò que som precisament que ens fa sentir una mica outsiders, fora del món, o allò que som que connectem amb que pràcticament és un accident això que som, no? Que no hauríem de ser d'aquesta manera que som. Llavors, totes les ferides a la individualitat, totes les ferides a aquesta sensació de poder ser, de força per ser, de valentia per ser, totes les ferides, la sensació d'impotència al voltant d'aquesta llunació van amb el fet que aquesta llunació estigui amb Quiró. Llavors, quan tenim una lluna nova, el que tenim és que posem la llavor per construir alguna cosa en la direcció del que hi ha. Llavors, si tenim un Quiró amb aquesta llunació, pot ser que haguem d'agafar valentia per construir alguna cosa a favor precisament de la nostra ferida. Què vull dir? Nosaltres som els responsables, primer, de notar les nostres ferides quironianes, això les alumnes de segon any, que ara estem amb el mòdul de les defenses de la personalitat,
hem de començar amb les defenses quironianes, que juntament amb les saturnines són de les més fèrries, són les parts de la carta al voltant de les quals hi tenim més inconsciència, perquè són les parts que ens fan sentir més inadequats, que ens avergonyeixen més i que ens fan sentir més que el món ens retira l'amor i la gràcia en aquelles àrees de la vida on tenim a Quiró i Saturn a la nostra carta. Per tant, en aquesta llunació, la primera cosa que hem de fer és ser conscients d'on hi ha la ferida. I hem d'abraçar aquesta ferida amb molta compassió cap a nosaltres mateixos, que és la millor versió de Quiró, i hem d'entrar en la dimensió d'acceptació precisament d'aquesta part imperfecta. Llavors, el primer és notar on tenim la ferida i com ho podem notar. Sempre l'energia de Quiró reacciona al fet de que algú posi el dit a la llaga amb molta agressivitat i molta ràbia. Sempre posem la imatge aquesta de l'animal ferit. Hi ha alguna cosa, no? Un animal està ferit, quan tu t'acostes per socórrer-lo, és capaç de mossegar-te, perquè està tan aterroritzat, hi ha tant de dolor, i està tan aterroritzat que no calibra bé què és amenaça i què no ho és. Vale? Llavors, la primera cosa és, si ja amb la ferida de Quiros genera molta ràbia, si tot això, a més, està a Àries, el grau d'agressivitat amb el que podem reaccionar quan algú ens toca la llaga és de proporcions increïbles. Llavors, la primera cosa que hem de fer és estar atentes a veure en quin moment algú posa el dit a la llaga perquè reaccionem amb tota aquesta agressivitat. I la segona cosa que hem de fer és intentar entrar en un procés de compassió i acceptació més d'aquesta dimensió que l'altre ha tocat, volent o no, que l'altre ha tocat, per acceptar més això que tenim la sensació que ens fa imperfectes. Atenció, acceptar que l'altre ha tocat una ferida no vol dir deixar-li tocar la ferida. Què vull dir? També és responsabilitat nostra protegir allò que ens fa més vulnerables. Protegir-ho de què? De la inconsciència dels altres. Tots tenim una part on coixegem, tots tenim una part en què ens sentim tarats, i no es tracta d'anar airejant la ferida als quatre vents, es tracta primer de ser conscient que la tenim i segon de cuidar-nos, d'ensenyar-la i treure-la en els espais en què pot ser acollida. Llavors, hem d'acceptar una cosa amb Quiró que a vegades ens costa molt, que és que el gènere humà és imperfecte. I què vull dir amb això? Vull dir que, tot i que nosaltres, amb la ferida quironiana, podem accedir a molta compassió, sovint nosaltres no rebem la mateixa compassió dels altres. I potser hem d'acceptar en un moment donat que els altres són també imperfectes per poder acollir el que a nosaltres ens fa més mal de manera amorosa. I acceptar no vol dir, insisteixo, exposar-nos a això, però sí acceptar que aquesta dimensió d'imperfecció i de crueltat fins i tot, forma part també de lo que és humà. De vegades, quan estem en contacte amb les ferides quironianes, ens trobem amb l'evidència de precisament aquesta falta de compassió humana i aquesta reacció d'aprofitar on veiem que l'altre té el taló d'Aquil·les per anar a fotre el dit a la llaga i tenir la sensació que el controlem. Anem amb compte amb aquesta llunació de Quiró, perquè podem tenir la sensació tant de fer això amb els altres com de podem rebre això dels altres. Llavors, en compte, sempre que hi ha Quiró implicat en una equació, senyores, molta compassió i molt connectar amb la nostra pròpia ferida. Perquè si connectem amb allò que ens fa més vergonyosos i que notem que ens genera més sensació de vulnerabilitat i que la vida ens ha tractat amb més injustícia, si som capaços de connectar amb això i de la sensació d'exposició que ens genera aquesta ferida, també som capaços d'acompanyar i de no entrar al trapo amb les ferides dels altres. Llavors, sisplau, que aquesta lluna nova Àries serveixi no per avivar ràbies acumulades i sensació d'impotència i d'injustícia cap a la vida, sinó d'entendre que tota aquesta impotència, aquesta injustícia formen part precisament de la mateixa configuració de la vida, que és per se injusta i on no tenim la potència dels déus, no som omnipotents. D'acord? Vinga, senyora, doncs que pugueu connectar amb aquesta lluneta Àries de la millor manera possible. Insisteixo, totes aquelles persones amb planetes personals al voltant del grau 27 d'Àries i 27 de Balança, notareu aquesta ferida quironiana de rebuig i injustícia i impotència d'una manera molt més evident. I d'aquesta lluna a Àries, amb Quiró, el dia 17, passem al dia 20, que tindrem l'ingrés del Sol a Taure. Bueno, senyores, ja després de tota aquesta acceleració, la temporada ariana, segurament ja totes desitjarem i voldrem
una mica més de calma, però no la calma de peixos, que és una calma que ens fa navegar i que en determinats moments pot semblar insubstancial, ens pot portar en espais com insubstancials, sinó la calma de taure, la calma d'aterrar al món, la calma de benvinguts al paradís. On és el paradís de Taure? Doncs el paradís de Taure està en el cos, senyores, en l'ara i aquí. Taure ens està recordant que el paradís sempre està on estiguem nosaltres, en el sentit que és tota una experiència a la que podem accedir cada vegada que accedim a les qualitats que estan inherents en el nostre cos físic. La capacitat de percebre informació de l'entorn a través dels sentits és una capacitat de Taure i és la capacitat que ens està dient que quan jo sóc capaç de disfrutar del que està passant a través del meu cos, de cop em connecto no només amb el present, sinó amb aquesta imatge de l'Eden, no? del paradís miraculós on l'aroma de les flors, el so dels ocells i la sensació de calma, de tranquil·litat, de seguretat i de no agressió, de tenir accés a tot el que necessito, etc etc. Llavors, la sensació de seguretat, tot i que Taure està vinculat directament amb els recursos, això ja ho sentireu, però m'agradaria presentar-vos el signe des de llocs que habitualment no es fa. La sensació de seguretat en Taure, curiosament, no està vinculada en la capacitat de tenir diners, que és algo que normalment connecta, sinó d'una manera molt més essencial amb la capacitat de notar el cos. Per què? Perquè el cos és realment, senyores, el que ens assegura la vida. La seguretat de Taure és la seguretat de la vida. Llavors, quan jo estic connectada amb el cos, estic connectada en notar en cada moment què necessita aquest cos. Estic connectada en donar-li tot això que necessita perquè precisament estigui saciat de necessitats bàsiques i, per tant, estigui connectat amb la vida i se senti segur. Quan el cos està segur? Quan pot dormir. Quan el cos està segur? Quan pot menjar. Quan el cos està segur? Quan pot pixar i cagar. Fixeu-vos que estic parlant de coses molt bàsiques, però insisteixo que són imprescindibles per assegurar la vida i, per tant, per assegurar l'energia de Taure. També és molt important a l'hora de connectar amb el present, parlen de meditació, etc etc. Fixeu-vos que si nosaltres fem bé totes les dinàmiques de meditació, totes ens porten tota l'estona en el cos. Per què? Perquè és precisament l'única manera de connectar amb alguna que està més enllà de nosaltres, paradoxalment, és connectar amb el que és immediat en nosaltres. Per tant, connectar amb el cos i amb el moment present a través de la respiració, a través del pes, molt important. No cal entrar en estats meditatius de nirvana, vale? Sinó algo tan tonto com estar seient en una cadira i prendre's el temps suficient per notar el pes del cos a la cadira, per notar com les plantes dels peus estan arrepenjats al terra, per notar com estem amb l'esquena arrepenjada al respatller, per notar quin és el nostre ritme de respiració, per notar la roba damunt de la pell, per notar l'olor que notem. Si us preneu 5 minutets per fer això, és que ni 5, amb 2 n'hi ha prou, entrareu en l'estat taurí. Què vol dir això? Entrareu en el moment present i entrareu també en tota una sèrie de qualitats que arriben quan aterrem en el moment present. Les qualitats que arriben és la qualitat de la paciència. Per què? Taure no necessita gaires histrionismes, perquè si estem en el moment present, sóc capaç de notar el moviment més ínfim que hi ha al meu voltant. Sóc capaç de notar el canvi de temperatura a la pell. Ara us estic fent aquest relat perquè les que m'esteu veient per YouTube podeu notar doncs, que el sol va entrant per la meva finestra i va canviant. Que estem a finals de març, quan el sol toca fa calor, quan no toca fa fred. Ara en aquest moment, mentre estic fent el clima astral, jo estic notant com ara de cop tinc la pell de gallina perquè vaig amb màniga curta i el sol no em toca i fa fred. Aquests petits canvis, Taure no necessita la intensitat. Recordeu que la intensitat és la seva polaritat, Escorpió. Taure necessita les coses tranquil·les i calmades. Per què? Perquè mai res és igual. Per què Taure pot entrar en la inèrcia? Perquè si realment prestem atenció, res mai és igual. Per molt que tot sembli igual, res mai és igual. I estar en aquesta capacitat d'estar en el cos i de captar la informació des dels sentits, captar totes aquestes subtileses. Una de les qualitats de Taure que habitualment no es verbalitza precisament en aquest signe i que és importantíssima i molt vinculada a la presència i al cos és l'atenció. La gent amb molta energia de Taure és molt capaç de prestar atenció de manera sostinguda. Per què? Perquè en el moment que aterrem en el present, el que ha de ser o el que va ser
no és rellevant. És rellevant ara el que tu m'estàs dient, és rellevant el que jo estic notant ara. La immediatesa ens convida a l'atenció més profunda i Taure té molta capacitat, precisament, de prestar atenció i, insisteixo, de recopilar informació a través, precisament, de, com us deia, els sentits. Quan arribem en l'època de Taure, també està molt connectat amb la natura, arribem en l'època de lo que és orgànic. Connectem amb el cos, connectem amb el que és natural. Per tant, què és natural? No només el que mengem, etc, sinó els tempos, senyores. Què és natural a nivell de tempo, de ritme, quan les coses estan madures per ser. Quan Taure optimitza els recursos i reté l'energia, és perquè d'alguna manera sap que hi ha un moment ideal on fer alguna cosa no generarà resistències. Per què? Perquè serà el moment de fer allò. Llavors, notar quin és el moment madur, quan s'ha arribat al moment exacte per poder fer un gest i que aquell gest no impliqui resistències, que sigui al màxim de facilitat possible, això és també competència de Taure. Fixeu-vos en quan entrem a Taure, entrem en ritmes més lents. Per què? Perquè la vida i la natura es manifesta a través d'uns tempos molt més lents. Per tant, en època de Taure, és moment de reconnectar amb fer les coses més lentes. Sortiu de l'automatisme, senyores. Sortiu de l'automatisme de rentar-vos les dents, de l'automatisme de dutxar-vos, de l'automatisme d'agafar el mateix camí. Intenteu en època de Taure entrar en aquestes rutines, però entreu-hi des d'un lloc nou. Entreu-hi, per exemple, fent-ho més lentament. Quan baixeu la velocitat, podeu absorbir molt més bé la informació que arriba. Quan baixeu la velocitat, puja la tensió. Quan baixeu la velocitat, puja la capacitat de notar aquestes petiteses. Quan baixeu la intensitat, quan baixeu la velocitat, puja la capacitat de no haver d'estar tota l'estona en un estat d'intensitat màxim. Ai, beneït Taure, és que us ho estic dient, tinc unes ganes ja, us ho estic dient, estic entrant en trance ja. La meva Venus de Taure i el meu Sol de Taure estan dient, per favor, que arribi ja tot això. Bueno, dit això que us acabo d'explicar, sí que m'agradaria que insisteixo, que aconseguíssim entrar en l'època de Taure des d'intentar sortir de les voràgines on estem immerses. Desgraciadament, la societat en la que vivim ens treu de les dinàmiques taurines d'una manera molt ràpida i és moment en època de Taure d'intentar reconnectar i veure de quina manera podem estar com neuròtics quan fa molt temps que no reconnectem tant amb el cos com en el moment present com amb aquests tempos necessaris que necessitem per fer les coses, no? Sortir del que ens han dit que ha de ser i notar quin és el nostre ritme per a cada cosa, quin és el nostre ritme. Senyores, espero que pugueu disfrutar d'aquesta temporada taurina. Crec que anirà molt bé aquesta energia tenint en compte totes les dinàmiques arianes en les que estarem immerses, perquè com us podeu imaginar, i a les que heu vist la carta de l'equinoxi, a les que heu estat a la xerrada que ja teniu penjada al YouTube, que vam fer amb l'Alejo López, a la pàgina de Noda Nord, ja veureu que hi haurà molta energia d'Àries, per tant, la temporada de Taure crec que serà un moment que tota aquesta dimensió de tensió de guerres pot baixar una mica la intensitat i pot almenys posar un stand-by. No és tant arribar a espais de pau i acord, sinó més aviat com posar les coses una mica en parada, no? Recordeu que en la consecució del zodíac, en Àries hi ha tota l'energia de vitalitat que explota i quan arribem a Taure aquesta energia de cop es refreda, no? Us poso la imatge a les alumnes quan fem el zodíac, us poso la imatge del volcà que explota en Àries i de cop quan arribem a la fase de Taure és el moment en què aquest magma es comença a refredar. És el moment en què tota aquesta energia deixa de moure's quan arriba a Taure, la quietud, i el que fem és començar a entrar en una fase de refredament i de retenció d'aquesta energia, precisament. Recordeu que a Taure economitzem l'energia, per això ens esperem que les coses estiguin madures i caiguin o avancin pel seu propi pes, perquè aquí no gastem gens d'energia. Senyores, que disfruteu molt, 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 molt d'aquesta temporada taurina. I
I finalment, l'últim ingrés que tindrem aquest mes d'abril serà precisament l'ingrés de Venus a Bessons. Venus, el dia 24, haurà entrat a Taure ja el mes de març, i el dia 24 d'abril entrarà a Bessons, i només entrar es trobarà a Morà, farà una conjunció amb Morà. Per tant, podem esperar una entrada de Venus a Bessons ben elèctrica, tot aquest despertar el que ens convida l'energia de Bessons, tota aquesta capacitat de cop amb tota aquesta energia que s'ha concentrat a Taure. Quan arriba la fase de Bessons, el que fem és obrir-la novament. Recordeu que el zodíac té una pulsió de contracció sístole-diàstole, no? Una funció de contracció-expansió. Llavors, quan estem a Àries hi ha expansió, quan entrem a Taure hi ha contracció, i quan arribem a Bessons hi torna a haver expansió. És el moment de diversificar, és el moment de buscar noves opcions, i quan Venus entra a Àries, l'obertura cap a la vida, allò que ens genera plaer, té a veure precisament amb la curiositat, amb la capacitat d'interactuar, de socialitzar, i té a veure també amb tot el disfrute de fer noves connexions, veure nous ponts, la curiositat de conèixer noves persones, nous punts de vista que ens qüestionin fins i tot els propis punts de vista, la capacitat de jugar amb les diverses opinions, aquests jocs de paraules que ens fan riure tant a l'energia, a les persones que tenim energia a Bessons. Llavors, molt important quan Venus entri a Bessons, és un moment en què el cap també s'accelera i ens dona molt de plaer començar a estimular-nos des de la part mental. Si hi haurà, a més, tindrem ganes d'estimular-nos de maneres potser que no ho hem fet fins ara. Tindrem ganes d'estimular-nos de maneres que potser seran més provocadores, que ens posaran en la tessitura de rebre informació que no ens esperàvem que rebríem, o fins i tot rebre informació, insisteixo, que posa en qüestió la informació que ja sabem. Ara aquí agafo la dinàmica de les polaritats i me'n vaig a Sagitari. Recordeu que una de les maneres que té Sagitari de nodrir l'energia de Bessons és precisament des de ensenyar-li a Bessons a discriminar, a jerarquitzar la informació. Quan Venus està a Bessons, podem donar per bo qualsevol cosa, i si està a Morà podem donar per bo qualsevol cosa que sigui la primera vegada que sentim, i que fins i tot en un moment donat sigui algo que ens generi sensació com d'estar flasheados amb aquesta informació, de ostres, això que m'acaben de dir té una informació increïble, té un valor increïble. Llavors, important, perquè des de la polaritat de Sagitari potser aquí el que hem de fer és intentar filtrar, que això a Bessons no li agrada. En Bessons tot entra tot, perquè l'important aquí és generar el contacte, tenir la informació, fer aquest pont. El valor de la informació, si és veritat o no és veritat, aquesta part no ens interessa. Llavors, en aquest sentit, quan Venus entra a Bessons, és moment de disfrutar de tota aquesta diversitat, però és moment de no perdre's i dispersar-se també. Llavors, en aquest sentit, Sagitari ens pot ajudar a categoritzar i, com us deia abans, a jerarquitzar tota aquesta informació. Llavors, en època de Venus a Bessons, jugueu, senyores, jugueu. Aquesta dimensió de joc és molt important quan parlem de Bessons. I jugueu amb l'altre, perquè al final Venus és la manera en com ens col·loquem, o la sensació del que tenim en joc ens complementa, això és Venus, no? Per tant, quan Venus entri a Bessons, el que ens complementarà precisament seran opinions diverses, tan diverses que puguin compensar en un moment donat les nostres, i fins i tot qüestionar, perquè hi haurà d'una manera que no ens esperàvem que ens qüestionarien. Llavors, espero que disfruteu d'aquesta temporada de Venus a Bessons. Realment, quan arriba la temporada de Bessons, és un moment en què sembla que hi ha una efervescència amb l'ambient, és el moment aquest de la primavera, on ja hem notat la primera explosió d'Àries, i quan arriba a Bessons comença el frenesí, per dir-ho així, i és moment realment de obrir-nos a la hiperestimulació. No cal que entrem profundament en res, però sí que cal que notem la curiositat i el disfrute de la curiositat d'entrar en espais que no coneixem, d'entrar en aquests espais nous, clarament perquè hi haurà Urà, i d'entrar fins i tot en espais molt més disruptius, molt més connectats amb lo ideològic, molt més connectats amb coses que ens fan avançar com a societat. Des d'aquest lloc és des d'on podrem arrencar aquest pas de Venus per Bessons de la millor manera possible. Senyores, espero que disfruteu molt d'aquesta Afrodita tan diversa. I
finalment, sí que hi haurà un últim moviment, però el deixaré pel clima astral que fem amb l'Alejo. Recordeu que cada mes amb l'Alejo López fem un clima astral en castellà, on fem els mateixos ingressos que trobeu a la Lluna a la Pruna, però en diàleg, i sempre és molt interessant veure alguna veu que no sigui només la meva, que ja m'agrada, al meu ja li agrada que m'escolteu, però insisteixo que pel vostre aprenentatge i tenint en compte aquesta Venus a bessons és millor que escolteu a altres veus. Hi haurà un últim moviment el dia 26, que és l'ingrés definitiu d'Urà a bessons, i segurament d'això en faré una xerrada de cara al, però ja de cara al mes de maig. Estigueu pendents de la newsletter, i a partir d'aquí simplement despedir-me, donar-vos les gràcies, les que heu arribat fins al final d'aquest clima astral, despedir-me i desitjar-vos que estigueu tenint una gran primavera. Jo, quan estigueu escoltant aquest clima astral, estaré a tope amb la tesi, perquè el mes d'abril serà l'intensiu, però igualment des del balcó de casa meva, les que esteu veient la imatge pel YouTube, ja veieu que tinc aquí una terrassa, estaré notant com el sol va entrant a la pell, i tot i que estaré fent tesi, estaré disfrutant clarament de la dimensió taurina. Senyores, espero i desitjo que tingueu un gran mes d'abril, i ens veiem al clima astral de maig. Una abraçada.